La Sala Rossinyol presenta aquest mes de maig una exposició única dedicada al conegut pintor Casa Sanfruns, una mostra amb la que no només volen recordar el talent i la contribució a l'art d'aquest artista, que ens va deixar el 2023, sinó que també ha servit per a celebrar el 38è aniversari d'aquesta galeria santcugatenca. La mateixa filla de l'artista va ser present durant l'acte per parlar de l'obra del seu pare. Crec que hi ha tres paraules que defineixen molt bé el caràcter i també les obres del meu pare. Aquestes paraules són passió, sensibilitat i persistència. Passió perquè era un apassionat en tot allò que feia i es proposava, ja sigui amb la pintura, ja sigui amb el seu dia a dia, anant a pujar muntanyes, amb el que sigui. Sensibilitat perquè tenia aquella sensibilitat per captar la bellesa en els paisatges, aquella sensibilitat que només tenen els artistes. I persistència. Persistència perquè va ser constant i fidel allò que més li agradava, que era la pintura. En aquesta exposició homenatge, els visitants van tenir l'oportunitat d'endinsar-se en el món de Casa Sanfruns, recórrer les seves obres més representatives a través de carrers de Barcelona, edificis emblemàtics de Gaudí i altres ciutats europees. Una mostra amb la que es commemora el 38è aniversari de la Sala Rossinyol. Vol dir que són 38 anys de treball, d'exposicions, de pintors, de moltes anècdotes. Jo provec d'una família d'artistes. El meu tiet, Cisco, i el meu pare, Miquel, tots dos eren pintors, i el tiet que no vaig conèixer era fotògraf. Vol dir que ja ens portem l'art, el portàvem dintre. Aleshores, un bon dia, aquest local es va quedar, el van ocupar per fer una galeria, que es deia Galeria Quòrum en aquell moment, i va durar molt poc. Aquesta galeria no va tindre durada, va ser molt curta, i va ser el moment just en què nosaltres vam aprofitar per dir: ens ho quedem nosaltres i posem la Sala Rossinyol. Llavors al meu pare li va fer moltíssima il·lusió perquè ell estava pintant des de feia molt temps i tindrien aquí l'ocasió perfecta per poder exposar, i aquí estem. Va ser una aventura que entre la Victòria i jo vam posar en marxa, i gràcies a Déu ha anat molt bé i aquí estem. I aquí estem encara seguint i continuant, i que esperem que Déu ens doni vida per continuar més anys encara. L'acte d'inauguració d'aquesta exposició d'homenatge va omplir la Sala Rossinyol i va comptar amb la presència de la regidora de Cultura. La mostra de Casa Sanfruns es podrà visitar fins al proper 4 de juny.